Això és el començament del poble de Salatú i si mirem cap a l'esquerra tenim, no s'hi veu gens, no s'hi veu gaire, és la carretera que puja cap al poble de Llessa, on vaig tenir una casa quan era petit. Va tenir aquesta nova rotonda que han posat en l'encreuament de la carretera que puja cap a Llessa i la carretera general que continua cap a Viella. Això ha canviat molt. Ara m'estaré cap a la pujada on comença la carretera, l'han fet més ampla, esclar. A la rotonda han posat una cosa curiosa, han posat un carro. Utilitzaven els pagesos per les seves coses. I ara començo pel poble. Aniré en compte per aquí. I la gent la plaça Major de Llessa. Són les 11 del matí, una hora menys a les Illes Canàries.